amb una, activitat que n'hem dit Veus de Manlleu, m'ha semblat adient llegir un poema d'en Josep Grau, just l'any que fa 10 anys que es va morir, i que parla justament d'això, de la veu del poeta. És un poema que parla de la seva pròpia tardor personal i ja veureu que és això, o sigui, és un reivindicar la veu del poeta i es diu Només la veu. No duc farcell ni bastó, només la carn clivellada, a peu nu per la rostada bleixo aires de tardor. El meu cant esdevé plor en un vent sense brancada, arboro la davallada i soc ull sense claror. Ja resseca la garbera i el viro els llindars de l'era, els rostolls fenen el peu. No enyoro cap primavera, ni desitjo tornar enrere, només vull la meva veu. Gràcies a tots.